convidar les ponents a fer un esforç i que han fet un esforç de síntesi, de velocitat, exposant idees i diguem-ne que això té molta densitat, llavors només tenim molt poca estona per fer, diguem-ne, una mica de debat en relació a aquesta xerrada. Llavors farem una sola ronda, enviarem un do de les preguntes que hi hagi i farem una sola ronda de les respostes i passarem directament al següent debat. I totes les preguntes que quedin guardades, diguem-ne, per aquest primer debat ja les acumularem en el segon, que com veureu, diguem-ne, té molts elements en comú. Així doncs, escolteu, preguntar o comentar alguna cosa? Jo volia fer una pregunta als ponents des de la desconeixença als tres municipis. Si el fet de com s'ha gestionat una cosa que ha passat al sud, al País Valencià, que és el tope de despesa pressupostària imposat des del Ministeri d'Economia. No sé si s'heu trobat en aquesta situació, però el poble sí que s'han trobat i el govern propi de Tor ha dit que no podia fer contractacions i determinades coses perquè existia un determinat sostre de despesa que no es podia admetre en el Ministeri d'Economia per acceptar el pressupost municipal. L'Ajuntament de Gandia està intervenint. No sé si és la situació la que us trobeu vosaltres o no, i quines alternatives es podrien plantejar des del punt de vista de l'esquerra independentista a l'hora de plantejar una desobediència a aquesta llei i com transmetre-la a les veïnes. Simplement això. Per la Montse li volíem preguntar que ha parlat d'una sèrie de mesures o d'accions que esteu prenent que dieu que després no es podrien revertir, llavors ens agradaria saber des de Vilafranca si ens podries posar algun exemple perquè no ens estem imaginant què podria ser. Merci. De segona subjecció, per exemple, es veu que no podem crear cap, no? I és una de les problemàtiques, doncs, per exemple, que tenim, doncs, per exemple, l'hospital comarcal, no? Com que no podem crear tots aquests organismes, no podem fer o no podem canviar la fórmula jurídica d'aquest hospital
a dia d'avui, doncs, perquè hi ha una impossibilitat econòmica per poder dur a terme això. Bàsicament perquè ho marca precisament doncs, aquest sostre que comentaves. A partir d'aquí també hi ha un munt de qüestions doncs, que, per exemple, doncs, no es poden desenvolupar des dels ajuntaments o que no tenim els mecanismes per fer-ho, però que, per exemple, doncs, en alguns casos hem intentat fer-ho també a través doncs, de fora de l'ajuntament. És a dir, no externalitzant, si empoderant algunes entitats perquè puguin fer aquesta tasca que nosaltres des de l'Ajuntament, per exemple, no podem dur a terme. Pel que fa, per exemple, doncs, a la contractació de personal, és evident doncs, que en el cas de la Llosa, no, doncs, els diferents... Doncs hi ha la Llosa aquesta, sobretot, que tots els ajuntaments tenen no? el segrest d'aquest que jo m'ha dit, l'anomeno sempre segrest, no? El fet doncs, de les primeres directives europees que hi ha en matèria doncs, de tot el que és doncs, l'estabilitat pressupostària, per exemple, que després es traspassen doncs, cap a l'estat espanyol també doncs, a través doncs, de les dues lleis, la primera doncs, també d'estabilitat pressupostària, després l'ARSAL, però que sí que suposen un segrest absolut a l'autonomia municipal, a l'autonomia local, i en aquest sentit, doncs, evidentment, si a sobre hi sumem doncs, aquest pla d'ajust que pugui tenir un ajuntament, com en el cas de Bebre, que és fins l'any 2022, i que, per tant, impossibilita fer tot un seguit de coses. El que sí que intentem doncs, és treballar-ho, per exemple, doncs, també no? A vegades hem parlat de fórmules de gestió directa o tibar, per exemple, doncs, o és una dicotomia que hauríem de comentar, crec que en algunes ocasions també a nivell intern de la Secretaria, que és de dir, remunicipalitzem o externalitzem a través de fórmules, per exemple, cooperatives, o a través de fórmules que ens puguin permetre doncs, superar tots aquests obstacles doncs, que la pròpia administració ens imposa. I en aquest sentit, doncs, evidentment, clar, hi ha un munt de problemàtiques que a dia d'avui doncs, nosaltres tenim sobre la taula. Per exemple, si tenim servei d'autobús, l'autobús corre per Berga, eh? Però el servei no està creat. És així, no hi ha contracte ni de res. No pot funcionar. No podria existir, no? Servei, per exemple, d'altres serveis que hem pogut crear, per exemple, doncs, que no se'ns ha permès doncs, de crear-los, també doncs, són serveis de, per exemple, referents doncs, en qüestions de serveis socials que no s'han pogut tirar endavant. Aleshores, doncs, clar, hi ha unes limitacions doncs, que per alguna banda sí que podem intentar revertir-les, però ja diem, moltes vegades revertir aquestes situacions també suposa un canvi de mentalitat que difícilment doncs, en dos anys, 4, 10 o 15 es pugui produir, perquè venim d'unes lògiques i d'unes inèrcies doncs de 30 anys darrere d'autèntica despossessió, de delegacionisme i d'assistencialisme per part de l'administració sobre doncs, totes aquelles diguem-ne, treball que es pugui produir a nivell popular que podria ser perfectament pràctic, diguem-ne, però que a dia d'avui des dels ajuntaments no ho podem tirar endavant. Tampoc ens hem plantejat, o crec que no hi ha un plantejament estratègic a nivell d'Esquerra Independentista o en l'àmbit institucional sobre com desobeir totes aquestes qüestions, perquè sí que hem parlat molt de desobediència en aquest moment concret referent a un procés d'octubre amb l'estat espanyol, el que vulguem, però no ens hem plantejat mai les bases de les autèntiques desobediències que sí, que també s'han de donar, però que també s'han de donar, evidentment, tenint en compte doncs, que hi ha d'haver tot un entramat que possibiliti aquestes accions i que vagi més enllà. I per tant, a dia d'avui, doncs, clar, aquesta és una de les limitacions, però si la podem treballar o fomentar aquestes eines amb espais alternatius per a la pròpia institució, doncs millor que millor. I si no, doncs tenim aquesta, a dia d'avui, doncs, aquesta limitació que també cal estudiar també en base doncs, a la situació que tingui cadascú, perquè hi ha el pla d'ajust, però potser doncs, a saber, no hi és. Molt ràpid. També tenim el pla d'ajust i bàsicament no desobeïm, no el suport, diguem-ho així, perquè no depèn del regidor o regidora, sinó que depèn dels funcionaris i no ho ha de desobeir. S'acaba el debat aquí, diguéssim, aquest tema, per dir, com a límit de la institució claríssim i inapel·lable i que ja teníem pues, una denúncia de coaccions per part dels funcionaris en temes concrets. Què fem? Enginyeria econòmica. Triquinyoles per aquí, triquinyoles per allà, legals totes, però si moure partides, etc., dins el petit marge pressupostari que tens. No? Què més fem? Augmenta la recuperació. Doncs fem fraus en pares de l'IBI, per exemple, hem de fer fraus en IKEA, en Berlín, i en diverses grans superfícies que pagaven doncs, 10 vegades menys IBI del que ja corresponia. Però això és un augment del 2% del pressupost.
l'endeutament possible és un 10%. Per tant, com més alt és el pressupost, més possibilitat d'endeutament tens. Recuperant serveis públics, crec que també hi ha certes maneres d'augmentar el pressupost, sobretot, per exemple, un servei com residus, que és de 20 milions d'euros, que per nosaltres és un 10% del pressupost. Si augmentes 20 milions d'euros al pressupost, pots augmentar l'endeutament en part proporcional, no? Diguéssim, a l'índic, al sostre. Llavors hi ha el debat polític. La resta de partits no volen ni parlar d'augmentar l'endeutament, els sembla el crim, com deia la Laia, crec, no? Que abans, bueno, nosaltres ens sembla que és prioritari resoldre les necessitats socials a reduir el deute. Val? Amb qui ens endeutem? Aquest és un altre debat, no? Amb quins bancs depenem? Com ens collen després? Com després de no cobrar comissions durant anys ens els comencen a cobrar? És un debat llarg, no? I té molt d'un... Però bueno, que hi ha marge, us convido que convideu a l'Albert Guada, que és el del regidor de la Crida, que sempre veiem molt en aquest àmbit, d'ordenances, de pressupostos, i que podria organitzar una de molta estona parlant del tema. Des de l'oposició, en canvi, que dient que augmentem el deute i no parlem. Que és important, no? I ens agradaria no moure'ns aquí. Llavors, tot, bueno... I respecte a lo de la convivència aquesta que deies, no? I la posició aquesta kafkiana de govern i oposició, és complicat perquè tothom dins del govern fa una mica el que li surt a les gallonses. En canvi, quan la Crida se surt de to i planteja una proposta rellevant una mica amb la dicotomia del govern, que està al propi acord però que no volen complir, llavors és crisi de govern, frenem, reunions de persecució, això no pot seguir així, pressió de la resta de partits, intent de silenciament, no? I en certa manera es cau una mica en el complex aquest de fins i tot no plantejar ja ser debats per evitar crisis de govern, no? Però bueno, s'intenta pues, empoderar-nos, buscar quins són els temes estratègics que no cedirem i liar-la com que haguem de liar per tirar endavant aquests temes, que no sempre és fàcil ni senzill i sobretot en generen moltes necessitats psicològiques, no? Per les persones que estan al capdavant, perquè és una batalla constant. De rebre la decisió i per tant que no hi ha... Clar, hi ha d'haver contacte constant amb tot el que és l'oposició i amb tot el que és el treball que es fa doncs amb tota la resta de grups municipals. El que sí que és cert és que l'entrada de la CUP o la incursió de la CUP a l'Ajuntament de Berga el que provoca és que Convergència i Unió, que sempre havia tingut aquell... Berga és conservadora, Berga és una ciutat carlina, vull dir, Berga és així, no han sortit les ordres dels socialistes allà perquè no existeix això, és a dir, la consciència és una altra. Per tant, doncs, partint d'aquesta base també la consciència que Convergència, per exemple, ha tingut sempre i que ha costat molt, jo crec que encara no acaba d'estar, diguem-ne, digerida, ha sigut el fet doncs, que, jo me'n recordo moltíssim, la primera reunió que vaig fer amb Convergència i Unió en el seu moment en el despatx de l'alcaldia, la frase que ells feien servir, et deixem un any. És a dir, ells tenen molt cap a la institució seva. D'acord? Et deixem un any, a mi. Com si jo fos algú més enllà de les pròpies companyes i companyes. Però ells tenen molt clar, per exemple, que això és així, que la institució és seva i que tu allà ets, perquè ets un intrus ara mateix. I en aquest sentit, doncs clar, ets... Llavors, evidentment, amb totes aquelles polítiques, per exemple, que ells no han pogut, o que quan les han desenvolupat ha sigut amb un caràcter absolutament nefast, ara, evidentment, és molt més complicat fer-ne certa... mínim, fer oposició allà davant és molt poc constructiva, és superficial i és complexa, però evidentment ells ens estan, per exemple, ara mateix, obligant a tirar endavant un projecte que fa 25 anys que està sobre la taula i tota l'oposició, és un projecte, un macroprojecte d'un parc de la natura, que no hi ha natura per aquí. Llavors fem un parc de la natura, si posem uns animalutxos allà, i el senyor del càmping s'omple les butxaques a través d'unes expropiacions que hauria de fer l'Ajuntament de Berga i tota l'oposició vota a favor d'això. Per nassos. Tu menges amb patates. I el govern de la CUP acabarà, esperem que no, perquè buscarem els mecanismes perquè no sigui així, però el govern de la CUP pot acabar executant un projecte que fa 25 anys que Convergència no ha tingut nassos de tirar endavant, però que ara corre pressa.
I, última qüestió, en referent a això, quan ha sigut, per exemple, molt, un cas molt concret, no? Per exemple, en temes de contractació es pot fer, perquè després no, el que comentàvem, doncs, d'això, doncs, de mesures per canviar les coses, no revertir-les. Un cas molt concret que ens hem trobat a veure, el volta de l'Ajuntament per Patrull, no? Que és allò. Ells n'anomenen l'aparador polític, doncs, de... Bueno, nosaltres el que voldríem fer, doncs, les 60 places de balcó de Patrull que existeixen, doncs, podem-les posar sortets i que tothom pugui tenir l'oportunitat de poder veure la Patrull una vegada des del balcó de l'Ajuntament, dues, quatre, les que faci falta. Doncs això ho hem tractat en juntes de portaveus en nombroses ocasions, no hi ha hagut manera de desencallar-ho, però és qüestió de portar-ho al ple municipal, al ple municipal, i a veure qui té nassos de dir davant del ple municipal i davant de les càmeres que el balcó és l'aparador polític dels grups polítics i dels seus convidats a davant de tot el poble. Llavors, fem aquesta acció, fem aquest reglament, el presentem en el plenari, s'aprovarà i aquí ja no hi ha nassos de tirar-ho de res. I em refereixo a situacions d'aquest tipus, eh? La contractació es pot fer molta feina en matèria, doncs, també d'ordenances fiscals, es pot fer molta feina que és després molt difícil de poder revertir o de tornar darrere, per exemple, amb qüestions de mínim, no? Quan tu estàs apujant, ai, estàs rebaixant l'impost al 96% de les persones, però aquell 4% que queda acaba pagant 1,1, o sigui, el tipus 1,1, per exemple, doncs, no, és que això no canviarà. Perquè hi haurà una oposició tan bèstia, perquè també hi ha tot un tipus política darrere que s'està explicant respecte a aquesta qüestió. Llavors és difícil que es pugui revertir aquesta situació, sobretot per les conseqüències de caràcter públic que pugui tenir envers aquell partit que sí està treballant només per aconseguir els vots i que la institució és la seva finalitat com a nosaltres. Moltíssimes gràcies a totes tres i per fer un canvi de cromo.